Molt bona tarda a tots i a totes. Benvinguts al Saló de Plens de l'Ajuntament de Valls. Senyors regidors i regidores de l'Ajuntament, senyor alcalde Castells, representants de les entitats de la ciutat, president de la Càmera de Comerç, president de l'Institut d'Estudis Vallencs, entre altres representants de la societat civil. Benvinguts a aquest acte de lliurament dels títols de reconeixement a Margarida Aritzeta Abat, Josep Campamà Cuscó, Pepa Plana Llort, Joan Serafini Masdeu, Modest Soler Batalla i Joaquim Torres Martí. Gràcies a tots per ser aquí. És un dels actes més solemnes que fem com a Ajuntament al llarg de la legislatura. Crec que conjuntament amb les preses de possessió i inicis dels mandats corporatius, l'any que no s'escauen, la legislatura que no s'escauen desenals, aquest, com a Ajuntament de Valls, com a institució, és un dels actes que es prepara amb més unanimitat per part de tots els partits polítics de la ciutat i que es prepara amb més honor i distinció pels serveis de la casa. Per tant, també és un dels actes importants que realitzem i són aquest atorgament dels títols de reconeixement a persones que serveixen, títols que serveixen per agrair a les persones i a les entitats tot el que fan per la seva ciutat, tot el que han fet per la seva gent, tot el que estan fent, aquesta actitud i aquesta voluntat de servei, d'estima, d'amor i també de pertinença, de volguda pertinença amb aquest col·lectiu que formem els vallencs i les vallenques amb la ciutat de Valls. Sense més preàmbuls, té la paraula el senyor Jordi París, secretari dels expedients de concessió dels títols de reconeixement. Moltes gràcies. El ple de la Corporació Municipal, en sessió celebrada el dia 29 de febrer de 2016, acordà la incoació de l'expedient destinat a atorgar els títols de reconeixement que preveu el Reglament d'Honors i Distincions d'aquest Ajuntament. En el ple celebrat el dia 25 d'abril s'aprovaren els citats expedients atorgant els títols de reconeixement a la senyora Margarida Aritzeta Abat per la seva llarga trajectòria dins del món literari, el senyor Josep Campamà Cuscó per la seva tasca a favor del món empresarial i del bàsquet de Valls en especial, la senyora Pepa Plana Llort per la seva trajectòria dins el món teatral, el senyor Joan Serafini Masdeu per la seva dedicació al món de l'art, el senyor Modest Soler Batalla per la seva dedicació al món del cant coral de la nostra ciutat i finalment el senyor Joaquim Torres Martí per la seva dedicació al món cultural i associatiu de Valls. Procedim, doncs, tot seguit a donar inici al lliurament d'aquestes distincions amb el títol de reconeixement a la senyora Margarida Aritzeta Abat. Té la paraula el jutge instructor de l'expedient, el senyor Jordi Cartanyà Benet. Moltes gràcies. Abans de començar, dir que sempre és un goig poder instruir un títol de reconeixement i encara més amb la Margarida, que ens coneixem de temps i hem compartit moltes coses. Per tant, per mi avui és un dia especialment important. Margarida Aritzeta Abat va néixer a Valls el 20 de juliol del 1953, va estudiar Magisteri a Tarragona i posteriorment Història Moderna i Contemporània a Barcelona, que durant 3 anys va combinar amb estudis artístics a l'Escola Superior de Belles Arts, Sant Jordi. Posteriorment es llicencià en Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona, que esdevindrà la seva principal activitat professional. El seu doctorat versarà sobre el poeta i crític Josep Lleonart. Actualment és escriptora i professora de Teoria de la Literatura i Literatura Comparada a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, des d'on ha col·laborat en projectes docents i de recerca amb altres universitats, com la Universitat Autònoma de Barcelona, la UOC, amb l'Institut de Ciències de la Universitat de Barcelona i amb l'Escola d'Administració Pública de la Generalitat de Catalunya. Ha participat en col·loquis i congressos sobre literatura en diversos llocs d'Europa, d'Amèrica i Àsia. Ha organitzat cursos de postgrau i màster sobre literatura, sobre escriptura literària i guionatge i ha impartit cursos de literatura a universitats d'Argentina i de Cuba. És membre del Consell de Redacció de la revista Serra d'Or des del 1984,
on el primer article que hi va publicar, Els topònims de Vilaniu, versava sobre Narcís Oller, un escriptor que ella mateixa defineix com un dels pares de la novel·la catalana a qui cal investigar i reivindicar, i ella amb això ha elaborat una gran tasca. L'activitat com a professora universitària l'ha portat a publicar nombrosos treballs de recerca i estudis de literatura i edicions crítiques, entre les quals destaca l'edició d'una part del Calaix de sastre del Baró de Maldà, on descobreix la referència més antiga escrita dels castells en l'any 1793, també un altre vincle amb Valls. Més enllà de la seva tasca docent, on realment ha excel·lit la Margarita Aritzeta és en la seva tasca d'escriptora. En la seva estada a Barcelona, mentre realitzava els seus estudis universitaris, va entrar en contacte amb el món literari i coneix els escriptors que començaven a tornar de l'exili, les figures de referència, així com els que aleshores eren els joves de la generació dels 70, amb qui lliga amistat i relacions literàries, encara que, de fet, ella no va començar a publicar fins a la dècada dels 80. Fruit de totes aquestes relacions, participa en el col·lectiu literari Ofèlia Dracs, des del 1983, just quan el col·lectiu preparava l'edició de Negra i Consentida, i començava a treballar un recull que mai no va veure la llum i que s'havia de dir la primera vegada. Ha publicat contes amb Ofèlia Dracs en els volums SF, Bocato di Cardinale i Misteri de la Reina, i n'ha format part fins que el col·lectiu va deixar de reunir-se. En solitari ha publicat nombroses novel·les, més d'una quarantena, on destaquen sobretot novel·les tant en la seva vessant culta com popular, novel·la negra, ciència-ficció o fantasia mítica, i obres adreçades a públic infantil i juvenil. Ha obtingut diversos premis, el Premi Víctor Català de Contes i Narracions l'any 1980 per Quan la pedra es torna fang a les mans, el Premi Sant Joan de Novel·la l'any 1983 per Un febrer a la pell, i el Barca Nova de Literatura Juvenil el 2013 amb La nit de la papallona. Vull posar l'accent en la seva producció d'assaig literària perquè Valls hi té un lloc destacat. Com ella diu, i acaba de signar, ha dit: en totes les pàgines que he escrit he portat Valls al cor. De fet, la seva primera obra publicada és l'assaig Carrasclet Baciana, Elements per l'anàlisi de la guerrilla antiborbònica, el 1979. I al cap de 3 anys hi torna, en el mateix gènere i també d'interès vallenc, amb Un filo Joan Sanista, Jaume Cesat, Barcelona, 1757, Valls, 1809, presentació d'un manuscrit de poesies. Així mateix, una de les seves línies de narrativa té relació amb Valls, amb el mas on va néixer, on entre el 1946 i 47 hi van viure durant 9 mesos 4 guerrillers que van ser detinguts en l'anomenada caiguda dels 80 i processats en el Consell de Guerra Sumaríssim. El coneixement d'aquesta història, anterior a la seva naixença, ha donat lloc a la novel·la verídica Un pou de maquis i el volum El pou de maquis, els fets i els documents, en què s'explica el procés de documentació i les entrevistes amb els supervivents. També ha publicat El bandoler, sobre el mitificat Joan Serra, la Pera. Potser la posició privilegiada que té des del seu estudi de treball situat al tom del balcó, que li permet veure la ciutat de Valls en tota la seva amplitud i que probablement ha influït molt en la seva manera d'escriure, ara també l'ha traslladat al Camp de Tarragona, en les seves 2 darreres novel·les, L'amant xinès i Els fils de l'aranya, que a més esdevenen un personal homenatge a l'estil descriptiu del vallenc Narcís Oller, com ell feu, que va emular Valls en Vilaniu i posava referències locals en l'entramat de les seves obres, la Margarida renomena Valls amb el nom de Dol de Llops i situa referències de carrers, places, de personatges, llocs i malifetes tant de Valls com del Camp de Tarragona en aquestes 2 novel·les. No és ben bé un retrat, sinó es tracta d'una ficció literària. La seva vinculació amb la ciutat nadiua la va portar a dirigir la delegació local d'Òmnium i a presidir la Societat Narcís Oller i, a més, ser membre dels jurats dels certàmens literaris de les festes decenals de l'any 81, 91, 2001, 2011 i esperem que el 21. Nosaltres no voldria acabar aquesta ressenya sense fer referència a una altra de les seves passions,
la implicació a la vida política del nostre país. Des de molt jove, en el moment de la seva formació a Barcelona, en la dècada dels anys 70, es vincularà als moviments antifranquistes a la clandestinitat, militant en diverses plataformes de caire independentista. A més, actuarà amb d'altres persones com a enllaç en el moviment de la capital catalana amb els incipients grupos clandestins creats a la nostra ciutat. Més tard, ja en democràcia, militarà en diversos partits d'extrema esquerra i finalment acabarà a Esquerra Republicana de Catalunya. Des d'aquesta vinculació acabarà formant part del Govern de la Generalitat de Catalunya entre l'any 2006 i 2010 com a directora general d'Acció Departamental del Departament de Vicepresidència. El seu pas per la política, com diu ella mateixa, és perquè en aquell moment calia. No és una decisió vocacional. La seva veritable vocació és l'escriptura i amb ella intenta influir per canviar les coses que no li agraden d'aquest món. És per tot això que he explicat, i especialment per la seva dedicació al món literari i la seva vinculació a la vida social de la ciutat, el fet que fa que Margarida Aritzeta sigui mereixedora d'aquest títol de reconeixement de l'Ajuntament de Valls. Moltes gràcies, alcalde, regidors. A veure si aconseguiré dir-ho tot molt breument. Moltes gràcies, Jordi Cartanyà, per aquestes generosíssimes paraules. Ara posava d'esquenes, estic molt contenta i molt honorada per formar part d'aquest grup d'homenatjats, per formar part d'aquest grup que ja des del 2010 ha anat fent una llista considerable de vallencs reconeguts. I estic contenta, sobretot, de poder venir aquí a buscar-lo, aquest reconeixement, perquè de vegades les coses arriben tard i, en fi, fa doblement feliç ser-hi a temps. És un repte gran voler dedicar-se a la literatura des de Valls, on Narcís Oller va posar un llistó tan alt. És un repte i alhora és un estímul. Per això, al llarg de la vida he dedicat molta passió, moltes hores, molta voluntat de conèixer la seva obra, a estudiar-la, a divulgar-la, a fer que la gent la conegui, a treballar, per exemple, per les rutes que hem fet per Valls a Narcís Oller. És a dir, d'una banda pel treball savi, per d'altra banda també pel treball de divulgació, pel treball popular. Com Narcís Oller, he fet també, com deia en Jordi Cartanyà, aquest joc d'escriptura en el meu nivell, a la meva manera, aquest joc d'escriptura d'intentar posar Valls també a la meva obra. Ho ha dit el Jordi, d'una banda aquest Valls real a partir d'històries verídiques que han succeït al Pou dels Maquis o en Bandoler, però d'altra banda també aquest joc d'escriptura que va fer que Narcís Oller parlés de Valls sense parlar de Valls, parlava de Vilaniu. Amb ell les coses li van sortir malament, perquè després de publicar Vilaniu la gent de Valls es va enfadar i no va poder tornar al poble fins pràcticament l'any que es va morir. Espero que a mi no em passi una cosa semblant quan hàgiu llegit les meves novel·les. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Margarida. Passem ara a l'atorgament del títol de reconeixement al senyor Josep Campamà Cuscó. Té la paraula el jutge instructor, el senyor Francesc Caballero Risto. Moltes gràcies. El meu agraïment, en primer lloc, a Francesc Vidal, que ha estat qui ha preparat l'informe, i a Jordi París per la coordinació del seu procediment. Tinc que dir que com a ciutadà i com a regidor ha estat un honor poder intervenir en l'expedient d'atorgament del títol de reconeixement a Josep Campamà. I a més d'aquest honor, avui també ha sigut una cosa molt emotiva, perquè quan a les 6 i 10 de la tarda s'ha signat el llibre de protocol de l'Ajuntament, han estat 3 generacions que és de Josep Campamà que estaven allà, des de la seva esposa, el seu fill, fins al net gran, el Lluc, que també ha signat el llibre.
A banda de l'expedient del títol de reconeixement, m'agradaria destacar aspectes personals. Una persona de mirada intel·ligent i curiosa, sempre acompanyada de positivitat i d'un somriure, amb ganes de conèixer la veritat de les coses, d'anar més enllà del que es veu a la superfície. Aquesta voluntat de voler saber, d'analitzar, de portar constructivament i la seva capacitat de parlar amb tothom i de tot. Són aspectes que diuen molt d'una persona que és realment emprenedora. Els mèrits empresarials, socials i esportius que es destaquen al títol de reconeixement caldria afegir, en lletres majúscules, els personals. En aquest acte, Valls agraeix que hàgim tingut la sort de gaudir entre nosaltres d'una persona com Josep Campamà. I a més, crec que ens serveix de revulsiu. Tant de bo hi hagués més persones com ell i segurament tindria una ciutat més gran i més pròspera. A continuació, passo a llegir l'acord de ple que concedeix el títol de reconeixement a Josep Campamà. El ple de l'Ajuntament de Valls, en sessió celebrada el 29 de febrer de 2016, va acordar la incoació de l'expedient destinat a atorgar el títol de reconeixement que el Reglament d'Honors i Distincions preveu a Josep Campamà Cuscó per la seva tasca empresarial, social i esportiva a la ciutat. Francesc Caballero Ristol, regidor de l'Ajuntament de Valls, com a jutge instructor de l'expedient, eleva al plenari el següent informe. Josep Campamà Cuscó va arribar a Valls el 1980, procedent de Molla, un poble del municipi d'Olèrdola, a tocar de Vilafranca del Penedès, i va ser a Valls on va desenvolupar la seva trajectòria vital, empresarial, benefactor i persona vinculada al món de l'esport. Com a empresari, destaca per la creació de l'empresa Valls Química, tot just arribar a la ciutat. Malgrat les dificultats dels primers anys, es va consolidar com a empresa innovadora i pionera en el sector del reciclatge i amb el temps com a empresa única en el seu camp a Catalunya. L'empresa Valls Química es va anar fent gran i l'estratègia empresarial la va portar a associar-se amb una multinacional francesa. Avui dia compta una cinquantena de treballadors i treballadores vallencs que continuen fent gran la tasca del fundador i alhora fent gran el nom de la ciutat. Josep Campamà tenia molt clar que l'empresa tenia que ajudar a la ciutat de Valls en tots els seus àmbits i d'aquí la col·laboració i els lligams que va mantenir amb diverses entitats vallenques i el suport que va donar en l'àmbit cultural, social, esportiu o educatiu. Però em va deixar un llegat que encara és molt més viu, és en l'àmbit de l'esport. Va col·laborar de forma molt activa en una de les entitats esportives més emblemàtiques de la ciutat, el Club Bàsquet Valls, de la qual va ser president entre els anys 2001 i 2006. Va heretar un projecte esportiu iniciat amb les juntes de Jesús Guiral i Anton Salat, que tenia per objectiu portar els equips de bàsquet del club als més alts nivells competitius i sota la seva presidència es va aconseguir les més altes fites esportives. La primera temporada, la de 2001-2002, va aconseguir que l'equip sènior masculí de l'entitat jugués la categoria LEP 2, ocupant la plaça del CD Montcada i Reixac i més endavant un recordat i meritori ascens a la categoria LEP, la categoria de plata del bàsquet estatal, on es va aconseguir molts bons resultats i fins i tot es va ocupar places d'ascens directe a l'ACB durant algunes jornades. I també l'equip femení va participar del projecte militant a la categoria Lliga Femenina 2. Aquells anys, el Club Bàsquet Valls va esdevenir un autèntic referent del bàsquet català i en nom de la ciutat de Valls, de la mà del bàsquet i dels seus valors, es va projectar a tot Catalunya i més enllà. Va ser un projecte que va comptar amb el seu suport amb el suport del consistori vallenc, que el 2003 va remodelar el pavelló Joan Abellar, modernitzant-lo i adaptant-lo a les noves necessitats esportives. Però sobretot el recordarem perquè va comptar amb el suport dels vallencs i vallenques que cada setmana omplien el pavelló Joan Abellar per viure les gestes esportives dels seus equips. I perquè va lligada a noms propis que no oblidarem: Jordi Clavero, Joan Maria Gavaldà, Jordi Tombas, Pedro Lorenzo, Rafa Martínez i alguns més. Noms tots ells que formen part de la història del club i de l'esport vallenc. Com sempre formarà part de la història del club i de l'esport vallenc la persona que va fer possible aquesta important etapa, en Josep Campamà Cuscó. Com podem veure, per la seva projecció empresarial, la seva sensibilitat social i la seva implicació esportiva amb la ciutat de Valls, en Josep Campamà ha estat un model per a tothom i no es posa en dubte que hagi fet mèrits més que suficients per rebre aquest merescut reconeixement. Tothom que l'ha conegut es sorprèn del respecte, l'estima i el gran amor que sentia per la nostra ciutat, tot i no haver-hi nascut. En virtut de l'exposat i tenint en compte l'informe preceptiu favorable dels estudis vallencs, aquest just instructor considera que l'aportació de Josep Campamà Cuscó a la ciutat de Valls és mereixedora
de la distinció que es proposa i, per tant, eleva al ple la proposta de concessió del títol de reconeixement a favor de Josep Campamà Buscó. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Sí? Molt bé. Moltes gràcies en nom del Josep per aquest reconeixement i per la vostra presència. A ell li hauria agradat ser avui aquí i compartir amb tots vosaltres aquests moments. Avui els seus fets parlen per ell. Desitgem que continuïn ben vius en el seu record. De totes maneres, moltes gràcies a tothom. No vull dir res més. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Passem seguidament a l'atorgament del títol de reconeixement a la senyora Pepa Plana Llor. Bé, primer dir que és un honor poder-li haver fet de jutge instructor a la Pepa i ara explicarem una miqueta qui és la Pepa, o Pepi, per amics i per ballencs i ballenques, tot i que em sembla que no necessita gaires presentacions. Ella va néixer a Valls l'any 1965 i va ser en aquesta ciutat on es va iniciar el món del teatre. Ben aviat però va deixar la capital del camp per anar-se'n primer a Tarragona i després a Barcelona. La Pepa s'autoqualifica com a nòmada i de fet és veritat, ja que ha voltat per mig món. Però tot i que va deixar de viure a Valls farà 32 anys, diu que mai podrà deixar de dir que ella és de Valls. I sempre, quan diu que és de Valls, no és un Valls vanitós, sinó que és un Valls humil, com de fet és ella, ja que a vegades també deu ser difícil explicar la bellesa d'una zona coneguda més per petroquímiques, parcs temàtics i casinos que no pas, malauradament, pel seu paisatge i per la seva gent. Així doncs, tenir una ballenca voltant pel món amb tant d'èxit com ha tingut la Pepa sempre és un orgull per la ciutat. A la Pepa avui li reconeixem una carrera professional brillant. Ella es va llicenciar a l'Institut del Teatre l'any 1989 i poc després va fundar la companyia Pretèrit Perfecte. L'any 1998 va ser quan va decidir crear la seva pròpia companyia i estrenar el seu primer espectacle, De Pe a Pa, que va estrenar a la Fira del Teatre de Tàrrega. El seguiren Giulietta, Azàdia, l'Atzar, Penèlope i Èxode. Després de l'experiència al Cirque du Soleil, el 2014, juntament amb el Toti Coronell, estrenen Despistats, amb el qual la Pepa fa el salt al teatre al carrer. I el proper nou espectacle és La Falca Publicitària, del qual ja alguns ballencs han fet de conillets d'Índies al teatre principal de la nostra ciutat, on la Pepa l'ha assajant, l'estrenarà el Grec d'enguany. La Pepa també va dirigir des de l'any 2008 fins a la seva darrera edició, que va ser l'any 2009, el Festival Internacional de Pallasses d'Andorra. Aquest festival va ser el primer d'aquestes característiques i va servir per sembrar la llavor de nous festivals de pallasses que actualment hi ha arreu del món. I aquest és el segon reconeixement que com a ciutat li volem fer a la Pepa, la seva aportació en femení, a l'humor i al món dels pallassos i les pallasses. I és que fer riure, però en femení, ha estat una de les constants de la vida professional de la Pepa. Capgirar l'humor o complementar-lo, fent humor de dones per tothom, ha estat la gran aportació de la Pepa als nostres dies. L'humor sempre l'havien fet els homes i pels homes, i la Pepa diu que si no reies semblava que eres burra. I no, que només els homes fessin humor i el fessin només en clau masculina no és normal, com tantes coses que a dia d'avui encara no ho són. Així que gràcies, Pepa, per ajudar-nos a avançar en aquest camí. En aquest camí en què el món dels pallassos ja no és només un món d'homes, sinó que hi ha igual d'homes que dones que fan de pallassos i pallasses. També per un camí on encara queda molt per recórrer. I és que la lluita feminista o per la igualtat en un món que havia estat monopolitzat pels homes ha estat cabdal en la Pepa. També li reconeixem, però, altres aspectes, perquè l'hem pogut trobar, per exemple, a Angola o a Jordània, ajudant a passar una bona estona a nens i nenes i també a dones, per exemple, en Pallassos Sense Fronteres. És per tots aquests motius i tants d'altres que ens deixem que la Pepa Plana és mereixedora del reconeixement de la ciutat de Valls. I voldríem acabar amb un poema de la Joana Raspall, readaptat al poema És el pallasso, nosaltres n'hi diríem la pallassa, que diu: tot pintat de cara, peluda com una ossa, amb pantalons amples,
De color confós, la pallassa salta, corre i s'entrebanca, amb crits i ganyotes, fent veure que plora, ens porta rialles i gresca desdir. T'estimem, Pepa, perquè ho fas per nosaltres. No, mare, ai, sembla que no... Que estrany. Hola, què tal? No porto res preparat. No sabia que havia de dir unes paraules. Estic molt agraïda, molt emocionada. Jo fa molts anys que no visc a Valls. És com Valls és el meu passat. És passat. I el recordo. Recordo carrers, recordo olors, recordo moltes coses. I el present només em regala coses precioses. Torno a Valls i la gent em reconeix, puc tornar a assajar al teatre principal, però me n'adono que no tinc present. I com que sóc nòmada, no m'agrada aferrar-me a res. Apassionar-me per tot, però no aferrar-me a res. Però me n'adono que sí, que tinc arrels. I pensant, quan m'ho vau donar aquest honor, vaig recordar molt els meus avis. Perquè soc arrel, perquè vinc d'aquí, perquè que contents estarien els meus avis i les meves les àvies de que avui estigués aquí. I l'avi de Valls, no? Que hi ha gent que diu per la fesomia ets de Casa Grantana. Això em connecta amb el meu poble, perquè encara hi ha gent que recorda que sóc de Casa Grantana, que tinc fesomia. I l'altre avi exiliat a França, no va tornar mai més, i quan anava a l'estiu a veure'l, jo no sabia perquè jo tenia un avi a França. Jo em pensava que jo era mig francesa, perquè ningú... Bueno, aquestes coses de la memòria, no? De com es va... com no se'n va parlar. Però el meu avi sempre em preguntava el dimecres encara hi ha mercat? A la plaça de l'Oli tenia la memòria de tot. Una mica em passa el mateix. No tinc el present, el diari, jo no estic aquí, però sí que tinc molta memòria. Moltes gràcies. Estic molt contenta. Moltes gràcies, Pepa. Passem ara a l'atorgament del títol de reconeixement al senyor Joan Serafini i al Ramon Font. Perdó. Gràcies, senyor París, per la seva gran col·laboració en aquest expedient. Senyor Serafini, altres vallencs i vallenques que rebeu el reconeixement, familiars i amics dels homenatjats, senyores i senyors, bona tarda. Joan Serafini va néixer a Valls el 25 de gener de l'any 1931. El seu pare regentava a la nostra ciutat un taller de fusteria en el qual ell va aprendre l'ofici. La seva vocació, però, serà el món de l'art. La seva formació artística es va iniciar amb les classes d'art rebudes a l'Escola del Treball de Valls. Va tenir com a professors de pintura a Josep Maria Tost i d'escultura a Joan Borrull. També va assistir a les classes impartides per l'Eduard Castells, però el mestre que va marcar la seva trajectòria seria l'escultor Josep Busquets. Va treballar al seu costat en la reconstrucció del retaule de l'església de Sant Joan entre els anys 1947 i 1954 i posteriorment anà a Barcelona a col·laborar en el seu taller com a executador, alhora que podia assistir a les classes del Cercle Artístic de Sant Lluc. La mort del seu pare, el 1956, va truncar la seva formació i l'obligaria a retornar a Valls a fer-se càrrec del negoci familiar. A partir d'aleshores i fins a la seva jubilació,
compaginarà les dues vessants, la professional de fuster i la vocacional d'escultor. En la seva llarga trajectòria artística, de gairebé 70 anys, ha realitzat un bon nombre d'exposicions. La primera fou l'any 1947, en el moment d'entrar a formar part del grup de Nadal, amb el qual encara exposa actualment. L'any 1950 va participar en l'exposició de joves artistes ballencs presentada a Tarragona i, posteriorment, en el grup Cercle Jaume Huguet, que va exposar en diverses ciutats catalanes. També va formar part de les exposicions dels artistes de Valls en motiu de les festes decenals de la Candela des de l'any 1951 fins al 2011. Una de les exposicions més destacades fou la realitzada a la Sala Vayreda de Barcelona, l'any 1967, conjuntament amb en Pere Caral. Dins de la seva trajectòria, cal destacar el seu pas pel grup UNNUS, fundat l'any 1971, amb el propòsit d'adoptar una pràctica artística afí als moviments artístics contemporanis. Va estar en actiu entre 1973 i 1984 i es convertí en la iniciativa més important impulsada per artistes de Valls en els anys de la transició democràtica. Va estar format per Maria Teresa Sanromà, Pere Caral, Jaume Soler i Joan Conillera. Ell en serà l'únic escultor. En aquest moment, la seva obra evoluciona de la figuració a l'abstracció i utilitzarà bàsicament el ferro com a matèria per expressar-se. Amb el grup exposarà a Barcelona, Girona, Vilanova i la Geltrú, Lleida, Tarragona, Eivissa, Cuenca i fins i tot a Porxac, a Àustria. També participarà en la dècada dels 70 en els prestigiosos concursos de dibuix Joan Miró i en diversos homenatges a personalitats del país com Miguel Hernández, el 1975, Lluís Maria Xirinacs, el 1976, l'Abat Escarrer, el 1977 i el cardenal Vidal i Barraquer, el 1978. Així mateix, seran cridats a ser presents en diverses exposicions de poesia visual a Barcelona, Santander, Sevilla i Perpinyà. Dissolt el grup, va continuar la seva trajectòria artística en solitari, retornant a una nova figuració i alhora exposarà amb el grup d'artistes de la ciutat. Cal consignar la seva vinculació al grup d'artesans de l'Alt Camp des de la dècada dels anys 90 fins a l'actualitat, amb els quals ha participat en un bon nombre d'exposicions en diferents indrets del país. La seva trajectòria ha merescut diversos premis, com el primer premi del concurs Centenari Sant Francesc Xavier, a Manresa, el primer premi d'escultura de les festes decenals de la Candela de Valls 1961, la menció honorífica Julio Antonio a Tarragona 1963, la medalla de plata del Premi Julio Antonio també a Tarragona el 1968 i el primer premi d'escultura de la Fundació Rodon Giró el 1971 a Valls. L'any 2010, la Generalitat de Catalunya li va atorgar el diploma de mestre artesà escultor. A més de les obres que té el Museu de Valls i en nombroses col·leccions particulars, cal destacar la quantitat d'obres existents en espais públics. Les escultures en pedra a la façana de l'església de Sant Joan de Valls, del 1963, el monument Anselm Clavé, en col·laboració dels artistes vallencs Ignasi Ferrer i Pere Caral, el 1964, el relleu de l'Anunciació de la mesa de l'altar de la capella de Sant Josep de l'església de Sant Joan de Valls, del 1965, el monument a Sant Jordi de bronze a la plaça del mateix nom de Valls, el 1971, el monòlit dedicat a l'agermanament de Valls en Barcelona, de pedra, a la plaça del barri de Sant Josep Obrer, el 1972, l'escultura al·legòrica a Màlaga, de pedra, al Museu Pedregal de Bellaterra, el 1973, la làpida dedicada a Carles Cardó, a la casa on va néixer, el monòlit commemoratiu de la lleva del Biberó, de pedra, a la plaça del Quarter de Valls, el 2007, i el monument en homenatge als fundadors del restaurant Masia Bou, el 2008. Com han comprovat, no hi ha dubte que l'aportació de Joan Serafini a Valls és mereixedora de la distinció que avui rep. Senyor Joan Serafini, moltes felicitats i gràcies per tot el que ha fet i el que fa encara per la nostra ciutat.
Bé, quan el senyor alcalde em va citar per veure's a l'Ajuntament i un cop allí em va notificar la concessió dels nous títols de reconeixement de la ciutat. 6 persones, de les quals que jo era un dels escollits. Cal dir que la notícia em va emocionar. Avui, dia de la festa de concessió dels títols, vull agrair aquesta distinció. Dono gràcies al senyor alcalde i a totes les persones que formen l'Ajuntament per haver-me seleccionat i valorar la meva trajectòria artística. Doncs jo he nascut a Valls, estimo la ciutat, em sento vallenc i honorat amb aquesta distinció. Moltes gràcies. I passem a l'atorgament del títol de reconeixement, ara sí, a Modest Soler Batalla. Té la paraula el jutge instructor, el senyor Marc Ayala Bellvei. Bon vespre a tots i a totes, moltes gràcies. Permeteu-me, abans de començar, felicitar el conjunt dels homenatjats en l'acte d'aquest vespre i agrair la possibilitat que he tingut de poder ser el jutge instructor de l'expedient que segueix. Modest Soler i Batalla va néixer a Valls el 23 de febrer de l'any 1936. Va rebre les seves primeres nocions musicals del seu pare, en Francesc Soler, fill de Castelló d'Empúries i de professió instrumentista de clarinet, saxofon i tenora. Va rebre també algunes classes de mossèn Sebastià Roer, organista i mestre de capella, i capellà custodi del Santuari del Lledó de Valls, des del 1949. De petit se sentia tret pel món musical, tant fos per les cançons que un familiar de la seva mare de Vila-seca li cantava, per cert, cançons populars catalanes i en català, com per la potència de les veus de l'Escola Cantorum de l'Església de Sant Joan o per la sonoritat de les bandes a les processons. També s'interessava per ballar i per les cançons de moda que l'Orquestra Marabú, on tocava el seu pare, interpretava els diumenges a la tarda al local del club de la nostra ciutat. La seva primera vocació, doncs, fou ser instrumentista, com el seu pare, a la qual acabà renunciant per diverses circumstàncies. Per motius laborals, treballarà al monestir de Montserrat entre els anys 1953 i 1957, un indret, la muntanya de Montserrat, que l'atraurà profundament i el marcarà de manera especial durant aquests anys importants de la seva vida. En Modest va quedar impressionat pels ecos que desprenia la muntanya i va ser allí on es va donar de la capacitat emotiva que podia comunicar amb el cant. Allà, a Montserrat, i acabats de complir els 17 anys, entrarà a formar part del cor montserratí, agrupació masculina dirigida pel mestre Francesc Vila. Serà, doncs, aquest el seu primer contacte amb el món coral. A la seva estada a la muntanya serrada, per l'enyorança dels estudis de solfeig, que restaren inacabats, començarà a adquirir repertoris de cançons, distribuïts per la Joventut Obrera d'Acció Catòlica, de la qual n'era membre. També es vincularà a un grup escolta i es farà familiar amb les cançons de muntanya, gràcies al vallenc Ramon Domènech, que també hi treballava com ell. Unes cançons que Domènech havia après del mestre Güell, membre de l'AET. El compliment del servei militar, però, el farà retornar cap a Valls. El seu casament i les seves obligacions familiars, que això comporta, l'apartaren momentàniament del món coral. En el moment del seu retorn a la ciutat, a Valls, no hi havia cap formació coral, ja que l'aroma vallenca, que havia tingut una llarga trajectòria, estava sense activitat en aquells moments. No serà fins l'any 1968, amb la creació de la coral infantil Cors Alegres, que es podrà tornar a conrear el cant coral a la ciutat. Modest Soler es tornarà a vincular al món del cant gràcies a una iniciativa impulsada per Pere Sanç i ell mateix. A la secció de muntanya de l'AET, entre els anys 1970 i 1972, es van organitzar unes sessions batejades com a cançons de motxilla, per cantar-les quan anaven d'excursió, que seran dirigides pel mateix Modest Soler i on recupera les cançons apreses en la seva marcada estada a Montserrat. L'entrada del seu primer fill a la coral infantil Cors Alegres, l'any 1971, obrirà el camí cap al seu retorn definitiu al món coral. Un any més tard, el 1972, una colla de pares, que com ell portaven els seus fills a la coral infantil, van decidir constituir un grup coral. Paral·lelament, en els anys 1972 i 1973, amb diverses persones organitzarà 2 cicles de cant coral a la ciutat, per impulsar el gust per aquesta vessant del món musical, cicles que, per cert, en els quals hi assisteixen corals d'important prestigi. Totes aquestes accions van confluir en la constitució, ara ja sí de forma oficial, de la Coral Espinavessa l'any 1973, una entitat amb una llarga història i que ha estat un referent a la nostra ciutat en el seu àmbit, el món coral.
En els seus inicis, la coral estarà dirigida per Josep Ramon Pasqual i com a director adjunt Moder Soler. Pasqual haurà de renunciar a la direcció, quedant Moder Soler com a únic director a partir de l'any 1981. Aquest fet farà recomanable crear un equip tècnic que treballarà colze a colze amb el director. Arran de començar a dirigir la coral Espinavessa, mossèn Josep Ramon Pasqual li demanarà que col·labori en la direcció i animació del cant litúrgic a la parròquia de Sant Joan de Valls. Això el farà anar de nou a Montserrat, a les trobades d'animadors de cant litúrgic, als estius del 75 i 76. La seva implicació en la direcció de la coral el va esperonar a fer un aprenentatge en un bon nombre de directors i d'una forma continuada, assistint a cursos impartits per Lluís Virgili, Oriol Martorell o Manuel Cabero, entre d'altres. La coral Espinavessa viurà llavors uns anys excepcionals, que coincidiran al temps amb l'esclat del món coral al nostre país. En els anys que Moder Soler va dirigir la coral, cal destacar els concerts realitzats per celebrar el quart centenari de l'Església de Sant Joan el 1984, el 5è centenari de la mort de Jaume Huguet el 1993, els extraordinaris de les festes decennals de la Candela del 1991 i 2001, el concert nadalenc amb el grup instrumental Sonat Ministres del Camp de Tarragona el 1996 i el concert del 25è aniversari de la coral el 1999, entre molts altres. També cal consignar les 6 intervencions a la missa en català, l'enregistrament dels goigs polifònics i el virulai de la Mare de la Candela pel vinil Balls, Sons i Músiques de Festa, enregistrat per la Fonoteca de Música de la Generalitat de Catalunya, l'estrena de la versió polifònica de la cantata Els Xiquets de Valls, de claver, amb arranjament de Marc Moncosí el 1995, i finalment l'organització a Valls del 19è aplec de corals de les comarques meridionals de Catalunya el 1993, amb la participació de 29 cors i més de 1.000 cantaires. A part dels concerts realitzats per la coral, també es preocuparan de portar cors de grans prestigi a la ciutat, entre els quals cal destacar la vinguda per primera vegada a la ciutat de l'Escolania de Montserrat el 1988. El seu treball amb la coral el farà mereixedor del guardó del Vallenc de l'any el 1990, atorgat pel Setmanari El Pati en la nit de premis d'aquell any, de l'any següent, el 1991, després de ser elegit per un jurat popular. Deixarà la direcció de la coral al Nadal del 2005, però la seva vocació continuarà fins a l'actualitat, amb la direcció d'un grup d'ex-cantaires que es troben regularment per passar-ho bé, com no, tot cantant. En definitiva, i com poden veure, una persona incansable, carregada de projectes i que ha dut durant tota la seva vida Valls al cor i que l'ha fet arribar dins i fora de la nostra ciutat. És per mi, especialment com a regidor de Cultura i també com no personalment, un honor immens haver estat el jutge instructor del títol de reconeixement de la ciutat de Valls a Moder Soler i Batalla, una persona compromesa amb la nostra ciutat i amb el nostre país, Catalunya, i que amb la seva llarga trajectòria dins del món coral vallenc ha contribuït a fer més rica la vida associativa, musical, festiva i cultural de la nostra ciutat. Perquè, com bé deia ell mateix fa una estona, just abans de començar aquest acte, sense música no hi ha vida i sense vida no hi ha música. Moltíssimes felicitats i moltes gràcies. Bé, no cal dir que un s'emociona i això traeix una mica el que voldria dir, no? Esclar, en primer lloc, com és obvi, doncs el sincer agraïment per haver rebut aquesta distinció, aquest títol de reconeixement i a la vegada també una sincera felicitació als altres guardonats, les persones distingides. Voldria aprofitar aquest moment per dir dues cosetes. Ara he recordat que una vegada aquí hi vam estar amb la coral Espinavessa quan es va fer el Congrés de la Llengua Catalana. Vam cantar l'himne aquí, una veu per al món, una mica aquí tots apretats perquè quasi no hi cabíem. Això és una anècdota. Aleshores voldria deixar palès que aquesta trajectòria vital com a director coral no hauria sigut possible si no hagués conegut una sèrie de gent que es van implicar fermament i em van ajudar molt
i perquè compartíem els mateixos ideals culturals i artístics amb la bellesa del cant coral. Aleshores, això ens va fer entrar en contacte amb el món coral català, que justament aquells anys havia tingut una florida molt important i una expansió també molt important, malgrat la redundància. Aquí va ser quan vam entrar en contacte amb tota aquesta sèrie de grans mestres de la direcció coral i de la preparació vocal. Aleshores, al cessar la meva tasca com a director per imponderables, doncs va continuar l'estret lligam que teníem amb algunes persones i que havien demostrat la gran estimació envers la meva persona, cosa que jo no me'n veia tan mereixedor. Mira, elles tenien aquesta generositat de demostrar-ho i amb aquestes persones que hem continuem practicant una mica dintre les possibilitats el gust pel cant, ens hi hem posat un nom i ens diem les veus del cor. Si alguna vegada us sentiu anomenar, doncs som nosaltres, 14 o 15 persones que anem mantenint aquesta flameta de la cultura i de l'art musical. Res més, gràcies per escoltar-me. I passem ara a l'atorgament de l'últim títol de reconeixement d'aquest any 2016 al senyor Joaquim Torres Martín. Té la paraula la jutgessa instructora, la senyora Rosa Maria Ibarra Ullent. Moltes gràcies. Deixi'm que en primer lloc feliciti a totes les persones que han obtingut el reconeixement en aquesta ocasió, que doni les gràcies al senyor Jordi París, secretari de tot el procés d'adjudicació dels títols, i que els digui que estic especialment honorada de poder ser la jutgessa instructora d'aquest títol de reconeixement al senyor Joaquim Torres. Joaquim Torres Martí ha nascut a Valls l'any 1946. La seva formació en estudis primaris i comercials fou realitzada al Col·legi Pare Claret de Valls. Ha desenvolupat la seva carrera professional a l'empresa industrial Mai, posteriorment l'Ear Corporation, del qual en fou el bank manager. El reconeixement que avui es passa a aprovació és per la seva tasca a favor de la ciutat. Així ho expressa ell mateix en una entrevista a la revista Cultura. Soc vallenc i no puc amagar que estimo Valls. Poder parlar de Valls m'entusiasma i m'identifica. Aquesta estimació comença per les coses més petites i quotidianes. Els carrers han estat fins ara el reflex de la vida i de la història de cada poble. I jo sempre he estat sensible als aspectes populars i d'identitat del poble. Això sempre m'ha interessat. Em preocupa, per exemple, una xemeneia, un edifici, una font que poden desaparèixer. Em preocupa que desaparegui, que es destrueixi tot allò que m'ha arribat a resultar quotidià en passar pel carrer. Desvetllar, fer entendre i valorar aquestes peculiaritats per a mi és molt important, perquè ajuda a configurar la història, ens deia el Joaquim. En aquest aspecte volem destacar la redacció del llibre Els carrers de Valls, l'any 1974, editat per la Jove Cambra de Valls, que va rebre el primer premi de les Joves Cambres i posteriorment el seu treball en la comissió Carrers en Català, per normalitzar la nomenclatura urbana municipal. El seu recorregut vital l'ha fet implicar en diversos àmbits, en entitats d'església, en àmbits educatius, culturals i polítics. De jove es va vincular a l'entitat més dinàmica de l'església vallenca, la Congregació Mariana, del qual en va desenvolupar diverses responsabilitats. Va arribar a ser-ne el president. Posteriorment, el seu compromís polític, en l'època de la transició, el va portar a vincular-se a Esquerra Republicana de Catalunya, amb el qual es va presentar a les llistes de les primeres eleccions democràtiques municipals, l'any 1979, com a independent i en convocatòries posteriors. Posteriorment, ha desenvolupat diverses responsabilitats en representació del partit,
Especialment destacable ha estat el seu pas pel Pio Hospital de Valls. I fixin-se que dic Pio i no Pius. Els que coneixen el Joaquim de fa temps saben que aquesta reivindicació respecte al nom del nostre hospital ja és històrica. Deia, doncs, que és especialment destacable el seu pas pel Pio Hospital de Valls, on ha estat durant 21 anys membre dels seus consells de direcció i durant diversos anys vicepresident i primer del Consell d'Administració. També ha estat molt actiu en diverses comissions consultives d'àmbits diversos de l'Ajuntament de Valls. Encara, dins l'àmbit de la gestió política municipal i la seva vinculació al poble de Passanant i Belltall el van portar a presentar-se a les eleccions municipals per aquell municipi d'on fou regidor més votat. En l'àmbit educatiu destaca la seva labor dins de la Junta de l'Associació de Pares i Mares del Col·legi Cor de Maria. En els anys 70 va exercir de secretari dels Jocs Florals de les Festes Decenals de l'any 1971 i va ser membre de la Jove Cambra de Valls, de la qual en fou tresorer. La seva tasca principal, en la qual hi ha esmerçat més temps, ha estat en el món de la cultura i de les fundacions, centrat en dues institucions, l'Institut d'Estudis Vallencs i la Fundació Ciutat de Valls. A l'Institut d'Estudis Vallencs va ser-ne el quart president executiu. El seu mandat va ser entre els anys 1979 i 1982, moment en què es redefineix l'entitat i esdevé un punt de referència en la vida social de la ciutat. Acabat el seu període presidencial, va continuar com a director, càrrec que actualment encara ostenta. Una de les tasques que va fer des de l'IEF és fer de pont entre diverses generacions de la cultura vallenca, de la generació de la postguerra amb les noves fornades que apareixen amb l'adveniment de la democràcia. Mantindrà viu el contacte amb Francesc Costes, Miquel Macaya, Ferran Casas, Josep Maria Casas Oms, Josep Maria Batalla Ribé o Pere Català Roca, per destacar-ne alguns. I també, a través del Pere Català, es vincularà a l'Assemblea d'Estudiosos i a personatges de la cultura nacional com l'Albert Manent, Ramon Amigó o Josep Iglesias. La seva relació amb el món de les fundacions s'inicia l'any 1981, quan entra en contacte amb la Fundació Francesc Blasi com a president de l'Institut d'Estudis Vallencs. Des d'aleshores, serà la persona que comandarà el futur d'aquesta institució amb l'ajuda de Pere Altès. L'any 1984 aconseguirà que els diversos llegats de la ciutat, especialment les fundacions Francesc Blasi i Rodon Giró, es fusionin i donin lloc a la Fundació Ciutat de Valls, per la qual cosa, des del seu inici i fins a l'actualitat, n'ha estat patró, exercint-ne diverses responsabilitats, administrador, director delegat executiu, etc. Actualment ostenta el càrrec de vicesecretari. No voldríem acabar sense esmentar la seva vinculació en el món de la divulgació en l'àmbit local. Cal consignar la publicació del llibre als carrers de Valls i les incursions als mitjans de comunicació, a la ràdio, primer a Ràdio Valls, on portava un programa infantil, i posteriorment a Ràdio Popular, exercint la corresponsalia de Valls, i a la revista Cultura, a més d'alguns articles a la revista Quaderns de Vilaniu. En aquest mateix àmbit de la premsa va exercir de conseller secretari de l'empresa Publicacions Alcam S.A., editora del setmanari El Pati. És per tot això que hem anat consignant la seva dedicació al món cultural i fundacional i la seva vinculació a la vida social de la ciutat, el que fa que Joaquim Torres i Martí sigui mereixedor d'aquest reconeixement de l'Ajuntament de Valls. Moltes gràcies. No, a veure, només no hem arribat al final i aquí hi ha una presència molt maca i que tinc una sensibilitat en aquestes coses que són, ja he vist, hi ha moments que uns se faran. Llavors, jo el que voldria dir que
que ja que és el punt final, això que vull donar distància de la meva satisfacció i agraïment a l'Ajuntament de Valls per haver-me atorgat aquest reconeixement que per la meva col·laboració en tot el que aportar el benefici de la nostra ciutat. Per tant, ja ho deixem, perquè fa també moltes coses. I moltes gràcies i d'això. Moltes gràcies, Joaquim. I ara sí, ens anem acostant a la finalització d'aquest acte. Té la paraula el senyor alcalde de Valls, el senyor Albert Batet. Molt bona tarda a tots i a totes. Felicitats a tots els guardonats. És tot un honor, un orgull immens ser alcalde d'una ciutat que ha donat grans dones i grans homes, com tots vostès, com les persones que avui han sigut mereixedores d'aquest títol de reconeixement de la ciutat. Si en Francesc Català Roca fes una fotografia dels 6 guardonats d'avui, jo crec que tindria una bona imatge del que és la ciutat de Valls. Tots diferents, tots amb la seva identitat, els 6 vallencs que han tingut aquest honor de tenir el títol de reconeixement, tots diferents però també tots iguals. Hem pogut sentir aquí amb les seves paraules el sentiment d'estima, de voluntat de pertinença a una ciutat, d'amor també, amb aquest col·lectiu, aquesta ciutat on han pogut desenvolupar, han pogut néixer, han pogut desenvolupar els seus projectes de vida i de futur. I per tant, crec que aquesta imatge, aquesta suma que representen, també és una suma que representa la pluralitat, la voluntat, el tarannà del que és Valls, que és en definitiva la voluntat dels vallencs i de les vallenques i de la suma d'una forma col·lectiva. Tots ells hi anaven recordant moments viscuts al llarg també de la vida d'un vallenc i al llarg de la vida d'una persona, com per exemple el senyor Modest Soler, que la primera imatge que en té qualsevol vallenc és ell poder-ne dirigir els cants a la Mare de Déu de la Candela del Flor de Febrer el dia de la Candela des de l'altar de Sant Joan, i que emmarquen ja des de ben petit un tarannà d'una persona amb unes dots també de liderar el cant coral en un dia tan especial i de tantes emocions com és els dies de la Mare de Déu de la Candela o de les mateixes decenals. O, per exemple, la mateixa Pepa Plana, que recordo perfectament un moment màgic que vam viure a les últimes decenals de la Mare de Déu de la Candela, on aquell dia, d'una forma improvisada, no s'havia preparat s'havia preparat el castell de focs que et pertoca de cloenda de les festes, tal com marca el ritual, però hi havia uns llums, unes il·luminacions al pati, al carrer de la Cort, que van marcar una mica el tarannà de les festes, i aquella de forma improvisada, junt amb la molassa i tot plegat, trucant el mateix dia al matí, va vindre a cloure els llums, que era una manera també d'apagar les festes, aquell retorn de la Mare de Déu cap a l'altar, que també marca aquest sentiment de l'alegria de començar la festa, però també de la tristesa que saber que fins aquí 10 anys no ens tornarem a veure, i per tant també marca tota una sèrie de records. Vés a saber la vida on t'aportarà, vés a saber la vida a quin lloc et durà. I així clarament també ha succeït amb en Josep Campamà, en el qual la vida el va portar a desenvolupar el seu projecte de vida, de futur empresarial a la ciutat de Valls, i fruit de la vinculació del seu fill al món del bàsquet, ell encara s'hi va involucrar més. I recordo, em sembla que devia ser el meu tiet Joan Ramon, que em explicava que la vegada que van guanyar o van aconseguir l'ascens, se'n va endur la copa a casa i el va posar al llit, la copa al llit del seu fill, com a dir, escolta, la meva tasca com a president també té aquests lligams familiars, som persones, som humans, som sentiments i som emocions, i això és el que també ens ha tocat viure, aquesta part de la vida, aquesta part de la quotidianitat de la vida de les persones, com la Margarida Ditzeta, que juntament amb l'Isabel Clara Simó, l'Alfred Bosch i el Mario Serra van descriure el dia 2 de febrer de les decenals, de les últimes decenals,
i avui que podem dir que estem en família, la que tocava de debò el sentiment de flor de pell dels ballencs, perquè ho és de socarrel, doncs era la mateixa Margarida. O persones, totes elles, que segurament podrien sortir en un llibre amb el nostre joier, ara en diríem de la Margariditzeta, les que avui teniu aquest goig de tindre aquest títol de reconeixement, persones tan característiques com el Joan Serafini, que amb la seva estima a l'art i al món de l'escultura i al Museu de Valls, doncs no deixa de reivindicar que cal un museu més ampliat, que cal posar més en valor la nostra pintura, el nostre món artístic, i que aquesta voluntat i amor també el porta fins a aquest extrem. O persones com el Joaquim Torres. Jo diria que no hi ha cap alcalde de Valls que no hagi tingut relació amb el Joaquim Torres, per lo bo i per lo dolent, per les reivindicacions amb aquella llista llarga que et porta, escolti'm, alcalde, això hauria d'anar cap aquí, això jo crec que ho penso que hauria de ser d'aquesta manera, i això les ciutats i els col·lectius humans també ho necessiten. Persones que també emmarquin una sèrie de valors i que ajudin a la governança de la col·lectivitat. Era amb l'alcalde Castells l'última vegada que es van atorgar títols de reconeixement de la ciutat. I justament, fruit d'una iniciativa d'en Joaquim Torres, quan vaig arribar a l'alcaldia, escolta'm, alcalde, Albert, hauríem de recuperar la possibilitat d'atorgar el títol de distincions i honor a la ciutat, amb la seva constància, que ja sabeu, la seva perseverança, doncs això s'hauria de fer, etc. Fins al dia que li vaig dir, escolta'm, Joaquim, hem cregut oportú per unanimitat al ple de l'Ajuntament que tu podries ser una persona. Diu, no, jo no, això no era perquè jo em tingués un títol, doncs sí. I bé, vam tindre els seus més i menys, ell no ho volia, i ja li vaig dir, escolta'm, el ple ho aprovarà, ja veurem si vindràs el dia que torqui. I veig que ha vingut, i estic content, perquè sabent la seva personalitat, podia ser que avui digués, escolta'm, Albert, jo crec alcalde amb tot el respecte, però també amb el respecte institucional que li pertoca, doncs avui és aquí. Per tant, tots diferents, però tots iguals, amb un comú denominador, que és la llibertat personal per poder desenvolupar els projectes de vida, la llibertat col·lectiva per poder desenvolupar un conjunt, un projecte de societat i de ciutat, i la llibertat també que tots ells han anhelat i anhelen al llarg de la seva vida al voltant de construir també un projecte de futur per Catalunya lliure, pròsper, en el qual la cultura, els valors de l'esport, els valors de la literatura, del món artístic, del món coral, del món empresarial, del món social, doncs hi puguin veure reflexada la seva plenitud, com avui podem veure amb aquest saló de plens de l'Ajuntament de Valls. A tots ells, en nom d'aquest exemple que suposen també pels futurs vallencs, que tinguin aquest mirall on veure on hi ha hagut persones al seu davant que han sigut capaços de fer des de la seva individualitat, però desenvolupant iniciatives que també són referència. A tots ells, a tots vostès, moltes gràcies pel que signifiquen, gràcies per les tasques que han desenvolupat, gràcies per la seva tasca i gràcies per la seva imatge col·lectiva que tots projectem de la ciutat. Enhorabona, moltes gràcies i per molts anys.
Ara sí que acabem aquest acte. En primer lloc volem agrair a la Mariona, l'Arnau i la Rosabel per aquesta peça que ens han interpretat per cloure aquest acte. I també un agraïment a tots vostès que amb la seva presència aquí han acabat de donar sentit en aquest acte.